crec que un tema que ens preocupa molt als joves és el tema del lloguer a Barcelona. Tant la línia del bus 40 com la 42 s'ha eliminat. No hi ha cap combinació que puguem anar al Poblenou. El nostre barri està d'aquesta manera i és per culpa del 22 arroba, que és un planejament que ens afecta des dels últims 18 anys. Molt bona tarda. I el primer de tot, moltes gràcies, perquè és un divendres a la tarda i sou moltíssima gent la que heu vingut avui a aquesta trobada. Són molt importants per mi aquestes trobades, perquè es tracta sobretot que jo us escolti a vosaltres. Tant la línia del bus 40 com la 42 s'ha eliminat. No hi ha cap combinació que puguem anar al Poblenou. Sobre l'horari del tram, que els dissabtes són dies laborables i el tram té un horari com si fos festiu. Creiem que s'estan fent moltes obres noves, però que s'està fent molt l'accessibilitat. Però no pot ser que Barcelona, que ha sigut capdavantera amb accessibilitat, anem passos a darrere, com va passar amb els encants. Amb els encants nous no podem entrar a les botigues. Hi ha barreres arquitectòniques en les instal·lacions esportives que no podem entrar i que quan aconseguim entrar solo podem fer piscina. Necessito que Ada Colau se col·loque en primera línia ajudando a las personas con discapacidad. Com haurà pogut veure, el nostre barri està d'aquesta manera i és per culpa del 22 arroba, que és un planejament que ens afecta des dels últims 18 anys. Nosaltres li voldríem demanar el compromís de que es prenguin en sèrio el que surti del procés participatiu de què ha fet amb els veïns. Crec que un tema que ens preocupa molt als joves és el tema del lloguer a Barcelona. I no només és el preu abusiu, sinó que has d'estar lluitant amb les 20 o 30 persones que tenen el perfil. Lo dels horaris del tram, jo ho pregunto, perquè també això no m'havia sortit mai i ho desconeixia, lo dels dissabtes dels 30 minuts, o sigui que ja ho preguntaré. Taula de Pere IV, 22 arroba, efectivament és un tema que s'ha estat parlant aquests dies bastant, no? Perquè nosaltres evidentment estem per fer el procés amb els veïns i amb participació veïnal. En tema de vivienda es una prioridad total. Hemos multiplicado por 4 el presupuesto de vivienda. Se están proyectando más pisos que nunca para hacer vivienda pública que durante muchos años no se ha hecho vivienda de alquiler social. Se ha creado una unidad de mediación en desahucios que no existía, pero evidentemente no podemos suplir lo que le toca hacer a otros. Paso al micro. Nosotros te presentamos una campaña contra el amianto debido a que de lo que se trabajó aquí en Pueblo Nuevo, en la fábrica de Macosa, donde está la estación de Renfe, de Pueblo Nuevo, y dentro de la fábrica ese amianto ha representado a día de hoy más de 100 muertos seguros. Resulta que el 85% de ese amianto se mezcló con cemento y se empleó en las viviendas. Es decir, que hoy tenemos delante una perspectiva de problema de salud pública de primer orden. Soc un d'aquells nois que va estar a la Rambla Prim abans de que sortissis escollida alcaldessa, ¿vale? I et va explicar el problema d'un nen que tenia TDAH, ¿vale? Gràcies. Gràcies perquè de tindre que pagar 100 euros, em pago 20, ¿vale? De tindre que pagar d'un altre medicament 20 euros, pago 5. Gràcies. Hablarte del plan del barrio que estáis haciendo aquí en el Besós y nos enteramos que en el cine Pedro IV van a hacer un edificio súper chulo, súper caro, todo acristalado, una burrada. ¿Tú no crees que este edificio puede ser un poquito menos caro e invertir en toda la zona? Somos una asociación de la Ocoya Sifi senegalés. Tenemos problema para acceder a las salas de los centros cívicos para hacer reuniones u fiestas. En el fórum se concentran varias industrias muy contaminantes. Esa zona y gran parte del distrito de San Martín vienen sufriendo desde hace años las consecuencias de malos olores debido a químicos, algunos de ellos considerados irritantes y peligrosos. ¿Puedes tú decirnos cuál es la fecha en que empezarán a trabajar para solucionar este problema? La meva pregunta és quan vostès pensen intervenir dins de la incineradora pública Tersa per determinar si les evidències que nosaltres, la coordinadora, vam presentar a la senyora Janet Sanz i al senyor Chimeno són reals o no. Ha salido varias veces lo de fórum, ¿no? El tema de Tersa, el tema de la salud, de los malos olores. A mí me consta que para el tema salud en breve se os va a citar porque se han puesto sensores, porque está la Agencia de Salud Pública de Barcelona, está el CSIC, o sea que se están haciendo cosas de las que se va a informar.
El tema del amianto, sí, lo seguiremos, que aunque no sean competencias solo nuestra, lo vamos a asumir para intentar seguirlo, gestionarlo. Claro que no se resuelve un abandono de 40 años en 2 años, claro que no. Se ha hecho una inversión extraordinaria en Pla de Barris para reforzar todos los temas educativos, o sea que se están haciendo cosas. El Ayuntamiento de Barcelona está aquí dando la cara. Estoy yo como alcaldesa, están los consellers de barri, está el regidor de districte un viernes a las tantas de la noche. Y seguiremos estando aquí porque queremos cuidar los barrios, cuidar a su gente, que es el tesoro de esta ciudad. Gracias.